democràcia. Què és la democràcia? L'imperi de la llei que no és capaç de solucionar les condicions de vida de la majoria de les persones. Contra les dones, contra els joves, contra la classe treballadora, contra els migrants, contra la gent gran, contra absolutament tothom. Violència, què és? Què és violència exactament? Diu així, família, la vida és absurda. Joel Prieto, molt bona tarda. Hola, bona tarda, com estem? O també Fetitxe 13. Depèn del dia, no? Si m'aixeco més músic o menys, sí senyora. Que és el teu nom d'artista. Gràcies per ser a les coses grans. Aquesta és la música i la veu del Joel Prieto, de 41 anys, de Reus. Ets de Reus, la terra del vermut. Sí, aquí tenim el millor vermut del món, s'ha de dir, o sigui... El Joel és aquí, ahir va acabar, que, bueno, ara ens ho explicaràs, has estat 3 dies amb el jovent del Rusc, amb un projecte que és molt maco i que crec que és molt necessari, que volem sobretot tenir-te avui aquí a la ràdio perquè ens expliquis. Doncs sí, ha sigut un plaer que ens acollís al Rusc per fer una mica d'improvisació, de freestyle en català. En què s'ha basat aquests 3 dies? Què heu fet? Per començar, hem partit d'una estructura molt lògica pel que fa a la seqüència pedagògica. La idea és que la canalla que vingués al taller acabés improvisant en una competició interna, no una competició visible, però sí que se sentissin validades i validats per fer-ho. I això és molt agosarat, perquè s'ha de començar des de l'inici amb unes expectatives molt baixes i uns exercicis que facin que puguin improvisar primer únicament rimes, sense cap mena de coherència, alguns camps semàntics, i a poc ja animar-se a posar una frase, i d'aquí poc hi posem la música, i em trobo que tinc uns nens i nenes que fa uns dies no s'haguessin plantejat mai poder improvisar un rap, i ara en poden seguir una instrumental i fins i tot argumentar-se i contraargumentar-se. Quants nens ens podem imaginar que han assistit a aquests tallers? Aproximadament una desena llarga. I de diferents edats? Aproximadament tots vinculats a l'educació secundària, alguns més joves, d'altres menys. Hi havia canalla d'ESO i de cicles formatius. Jo crec que rondarien entre 12 i 16 o 17. Amb Fetitxe 13 o el Joel Prieto, tu també formes part de Barsembran, que és aquest col·lectiu que vol conscienciar a través de la música urbana a aquest jovent. Explica'ns una mica quan fa que teniu aquest projecte en marxa, perquè crec que fa una dècada, fa moltíssim. Mira, realment Barsembran és una cooperativa d'artistes vinculats al hip-hop, a la música urbana, que agrupa, doncs això, a cadascun de nosaltres que venim de diferents punts de Catalunya i que tenim fora de la cooperativa les nostres carreres musicals, però que en aquesta cooperativa el que fem és centrar-nos en la part educativa, en com acompanyar processos de creació per treballar valors d'inclusió, per intentar doncs, també fomentar la llengua catalana, d'alguna manera processos d'autoreflexió, d'autoconeixement, de cohesió de grup. Fa una dècada que estem treballant plegades, és molt enriquidor, estem en constant evolució perquè sabem que, igual que els mestres i les mestres, la formació sempre ha de ser permanent, per tant sempre intentant donar-li un tom a les qüestions, però acompanyant a milers de joves a Catalunya, País Valencià, Balears, ara Andorra, i esperem fer-ho molts més anys. Si no hay respuesta igual no vives, no respiras libre. Sin conciencia no hay canción, el baile deja de ser baile. El rap, la música, Joel, sobretot la música urbana, el hip-hop, molts cops l'associem a una vida de carrer, a una vida de barri, d'una certa comunitat amb un estil de vida que de vegades està relacionada amb coses més negatives, gent perduda. Tu hi estàs d'acord o és un arquetip que creus que hem de començar a trencar? Jo crec que s'ha de reivindicar que això sí que va venir de barris humils de Nova York, però que fa 52 anys que existeix i que s'ha tornat en una cosa molt, molt, molt heterogènia. Tenim actualment gent rapejant que tenen un doctorat i persones que no tenen ni l'ESO i que pràcticament els costa escriure sense faltes d'ortografia, no? Aquest és el panorama, així d'ampli és. També ho és a nivell de drets i de vinculacions socials, de nivells econòmics, de gèneres, d'orígens, de cultures. Per tant, l'entrada pot semblar que està molt vinculada al barri i segueix estant, però és cert que també hi ha gent que és apassionada de la literatura, que no ve pas d'un barri obrer i que ha trobat en aquest gènere una manera d'expressar-se molt més fresca, molt més actual i més vinculada als codis estètics de l'actualitat. Això és Catalunya, això és Catalunya, això és Catalunya. Això és Catalunya, l'última colònia, on vas a presó per cantar una cançó per a surts a Polònia. Això és Catalunya, una terra ocupada pel monarca, per l'IBEX i els Mossos d'Esquadra que ens costen un ull de la cara.
Estem a Les Coses Grans, som a la Ràdio Nacional d'Andorra, parlant amb Fetitxe 13 o Joel Prieto, que és la persona que hi ha al darrere d'aquest artista, parlant una mica del que suposa el rap, el hip-hop, amb la música urbana pels joves, perquè han estat aquests 3 dies amb el Rusc fent els tallers per conscienciar-los, per ensenyar-los el do de la improvisació. Però Joel Prieto, quan buscava el teu nom d'artista, que m'he trobat amb Fetitxe 13, he pensat, clar, la primera pregunta que et ve al cap és com és que et vas posar aquest nom? Nom molt mal escollit. Tu creus? Sí, jo crec que sí. Sí, perquè la gent vincula la paraula fetitxe a la sexualitat. Sí, total. I un fetitxe en realitat és un objecte al que es tracta com un déu. Era un nom molt pretensiós, fet a l'adolescència. 13 és el meu número de naixement, vaig néixer un 13 d'octubre i el meu sant és un 13 de juliol i sempre s'ha associat amb la mala sort. Jo venia a reivindicar que això no és així. I amb el tema del fetitxe era una manera de criticar, molt mal escollida, per cert, que es tracten els músics i, per extensió, a les persones que es dediquen a l'art com a éssers sublims, se'ls idealitza, se'ls allunya de la realitat i d'alguna manera també es desvincula l'art de la quotidianitat i de l'accés que tothom pot tenir-hi a nivell, per exemple, terapèutic, a nivell socialitzador. Per tant, Fetitxe 13 el que volia dir era una oda irònica a la mala sort, en com la indústria vol allunyar l'art de les persones i vol que idealitzem a certs perfils, quan realment és una cosa que és pròpia, que és el nostre patrimoni i que tothom hauria de poder fer perquè és molt sana. Però com entens, quan ets adolescent i creus que això es pot entendre o si no es pot sobreentendre, jo crec que no vaig encertar gaire amb aquesta bona Home, sí, prevenció. el camí t'ha portat fins aquí. És a dir, el nom potser no és tan important. Exacte, potser el nom no era tan important. És més important el relat. Sí, senyora. Escolta'm, Joel, per una persona que no hi entengui, quina diferència hi ha, si n'hi ha, entre rap i hip-hop? Sí, el rap és un element del hip-hop. El hip-hop és una cultura, com dèiem abans, nascuda fa 52 anys al barri del Bronx de Nova York, que té 4 elements. El breaking, el DJing, el graffiti i el rap. També hi ha gent que anomena el beatbox, com la música feta amb la boca, com a 5è element, i KRS-One, un dels pares fundadors d'això, parlava del coneixement com a 6è element, que és el que els uneix a tots. Per tant, el rap seria un element de la cultura hip-hop que és molt més àmplia que no només la música, per tant té també la part de la imatge, la part de la dansa i a més la part de la consciència, diguem-ne social, fins i tot política d'aquest moviment. La improvisació, jo crec que no és una tècnica només, sinó que, i segurament ara m'ho diràs tu, hi ha moltes tècniques per aprendre a improvisar. Què els hi ensenyes tu als nens? Doncs bé, per començar, que hi ha 2 coses importantíssimes. Una, la rima, perquè les paraules que hem de fer servir han de rimar, però 2, els camps semàntics i l'associació d'idees. S'ha de ser ràpid, és millor errar, equivocar-se, dir una parida que no tingui cap sentit, que no pas callar. No és el cervell racional que fem servir quan improvisem, és tot el contrari, és l'espontaneïtat, és la pèrdua de vergonya i és quan ens envalentonem i perdem aquesta por d'equivocar-nos i ens permetem equivocar-nos que passen meravelles increïbles perquè relatem coses molt fresques i a més d'una manera brillant i molt lúcida. Qualsevol podria improvisar? Si jo ara em poso a fer aquests tallers, d'aquí 2 mesos, podria estar improvisant de manera guai? Sí, fins i tot amb menys temps. És el que et dic, hem fet un taller en 3 dies i han sigut capaces d'improvisar bastant bé. Amb ajudes, amb pautes, amb una bastida, però hi ha tècniques que ho fan fàcil. Deixeu la jaqueta a l'entrada, ocupeu la butaca i traieu el programa. Avui toca drama, la crítica clama, els actors i la trama. El director té fama i és una eminència. Apago el telèfon i encenc la consciència. Sobre el taló comença la funció. Llums, càmera... Joel, ja per acabar, quin és el proper repte? Quin és el full de ruta? Què fareu amb Versemblant? Mira, per començar, vull relatar una cosa que em fa molta il·lusió i és que el dia 7 de desembre estarem a Andorra de nou. Explico per què. Molt bé. El dia 7 de desembre hi ha l'última classificatòria de la competició Catalunya Freestyle. Catalunya Freestyle vindria a ser l'equivalent al que el circuit espanyol és la Red Bull, és a dir, la competició d'una sola jornada en què de manera eliminatòria podem veure qui són les persones que millor improvisen rap del nostre territori. Val? Andorra acull l'última classificatòria per escollir quina és la 7a persona que participarà a la final del 26 de febrer. Per tant, això és molt important. I que sapigueu que jo, com a Fetitxe 13, estaré actuant, acompanyant aquest esdeveniment amb la meva música. 7 de desembre, digue'ns on. Sincerament, no s'ha desvetllat el lloc encara i no el puc revelar. Ah, d'acord, és una cosa secreta, eh? Sí, Jugueu amb aquesta màgia, eh? Exclusiva aquí per vosaltres, Doncs ens apuntem a que almenys el dia, el calendari, 7 de desembre... Aquí estarem en la batalla I que duri. Exactament, clar que sí. Gràcies. Per tot. De la massa, l'especialitat de la casa, futbol, i tu ets una peça de caça, de primer plat estofat a la...